Per què instal·lem unes torres niu de ratpenats a Barcelona? Les instal·lem perquè són una gran ajuda en aquest control de població de mosquits i perquè, a més, aquests ratpenats, en el moment en què es mengen els mosquits, ens donen un altre servei, que és que eliminen els virus que aquests mosquits porten. Estem veient un canvi en les necessitats pel que fa a material, sobretot degut al canvi climàtic, aquests pics de calor que tenim al mes de juliol, que ens porten a temperatures de vegades per sobre dels 40 graus, molt extremes. En aquest sentit hem adaptat el disseny, per això hem ficat un petit sostre que fa de coberta, que impedeix que rebin insolació directa. Hem passat a la fusta, perquè fusta és a més de color clar, per evitar al màxim que s'escalfin degut a la radiació solar. I el que fan és menjar grans quantitats d'insectes, particularment mosquits, però tota mena d'insectes, alguns dels quals són plagues de la vegetació de la ciutat. Es poden alimentar d'arnes, d'altres de papallones nocturnes i de qualsevol, de quironòmids també, que poden ser molestos per la població, o sigui, de qualsevol insecte que tingui vol crepuscular o nocturn. I que tingui, en aquest cas, una talla doncs, moderadament petita.